Barcelona, Narcís Montoriol, 1963. Obra de Josep Maria Subirachs. El monument a Narcís Montoriol es troba situat a la cruïlla de l'avinguda Diagonal amb el carrer Girona. El projecte va ser encarregat l'any 1963 per la Mútua Metal·lúrgica de Seguros, a l'escultor Josep Maria Subirachs, com a homenatge a Narcís Montoriol. Consta d'un bloc de formigó de 4 en 20 metres d'alçada com subjecció en un buit a la reproducció en coure del submarí Ictíneo. Còpia de l'original a escala U17. El formigó, en les seves dues superfícies grans, està treballat amb marques regulars. En un altre bloc, també de pedra, figura la inscripció Barcelona a Narcís Montoriol, inventor de l'Ictíneo, el primer submarí que va navegar submergit al port de Barcelona, el 28 de juny de 1859. El monumento a Narcís Montoriol se encuentra situado en el cruce de la avenida Diagonal con la calle Girona. El proyecto fue encargado en 1963 por la Mútua Metal·lúrgica de Seguros al escultor Josep Maria Subirachs, como homenaje a Narcís Montoriol. Consta de un bloque de hormigón de 4,20 metros de altura como sujeción, en un vacío a la reproducción en cobre del submarino Ictíneo, copia del original a escala 1:17. El hormigón, en sus dos superficies grandes, está trabajado con marcas regulares. En otro bloque, también de piedra, figura la inscripción Barcelona a Narcís Montoriol, inventor del Ictíneo, primer submarino que navegó sumergido en el puerto de Barcelona, el 28 de junio de 1859.